No podria imaginar-me els camps de vora vila sense ceps, sense vinyes. Ara, en temps de brema, obro bé els meus sentits davant l'estesa pampolada que amaga els raïms, madurs, a punt de collita. No podria imaginar el món sense vinyes, sense els ceps que modelen els camps. Els grans daurats pel sol inunden el meu cos un a un com a degotalls, esclatant en el traspàs de l'estiu a la tardor. No podria imaginar-me jo sense les mirades vinyateres, els colors i les textures. Avui contemplo l'anyada amb el somriure relaxat de l'home que descansa quan tot arriba a fi de bé i el vaixell atraca a port. No podria imaginar setembre sense l'olor del mos fermentat, de la letàrgia a l'esplendor, de l'arquitectura hivernal a l'or rovellat de les fulles, de la tendresa esclatant a la dolçor del raïm. No podria imaginar un altre mosaic de terres en la dolça mirada del cor.